Te deseo un feliz cumple, que lo disfrutes con tus amigos, tu familia y disfruta. Disfruta que la vida es bonita. Me encantaría también conocerte en persona. Estás invitadísimo al concierto que quieras mío. Que seas muy feliz y que cumplas muchísimos, muchísimos más y que siempre te veamos. Aquest és un tast de les mostres de suport i felicitacions que ha rebut l'infant de Lloseta pel seu 11è aniversari. Famosos i anònims han fet arribar els seus bons desitjos al menor a través d'un vídeo ja viral que dura prop d'una hora. També la ministra d'Educació, Pilar Alegría, ha expressat la seva repulsa i indignació. Ha recordat que els fets varen ocórrer a l'escola d'estiu i que la responsabilitat no és del centre Es Puig. Tot i això, assegura que les institucions s'hi han implicat. S'ha posat en marxa tots els mecanismes i, des de luego, tots els protocols existents i la pròpia, he tingut l'oportunitat, además, de hablar també amb el consejero d'Educació, amb el consejero Martí, i, por supuesto, s'han posat a disposició per col·laborar. 9 anys més tard han tornat a posar en marxa l'Observatori de Convivència Escolar. Per millorar, incluso, la pròpia formació que recibe nuestro profesorado para, sobre todo, atacar en la prevención de este tipo de actos o de actitudes. Ara continuen les investigacions. La Guàrdia Civil redacta un informe i el policia tutor manté el contacte amb l'escola d'estiu i la família de l'infant. Sí, creo que es especial.